Aquest divendres, dia 22 de gener, la Casa de la Cultura de Lloret de Mar i el Centre Cívic del Rieral acolliran una nova campanya de recollida de sang. La recollida es fa organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament i l'Associació de Donants de Sang de Girona. A la biblioteca, l'horari d'atenció serà de 10 del matí fins a les 2 del migdia i de 2:45 de la tarda fins a les 9 del vespre. Pel que fa al Centre Cívic El Rieral, situat al carrer Joan Fuster número 12, l'horari serà des de les 6 de la tarda i fins a les 9 del vespre. Pot ser donant de sang qualsevol persona sana d'entre 18 i 65 anys i que pesi més de 50 quilos. No cal anar en dejú i es recomana donar un màxim de 3 vegades l'any, en cas de les dones, i 4 vegades en cas dels homes. 22 de gener, matí i tarda a la biblioteca i només a la tarda al Centre Cívic del Rieral, campanya de recollida de sang a Lloret de Mar. Més informació a donasang.gencat.cat.